Luces en el cielo és el primer llibre de Lara Belmonte. La novel·la d'aquesta jove cardedeuenca va veure la llum a l'abril i actualment s'està presentant a diferents llibreries de la comarca. L'escriptora ens presenta un thriller psicològic, la investigació dels assassinats de Villalobo, un poble aïllat de l'evolució social. Doncs diria que, sense fer spoilers, que és un thriller, però també és una novel·la molt, molt psicològica, no? que tracta dels éssers humans i de què ens fa ser el que som, no? Perquè jo crec que no som una sola cosa determinada, sinó som el resultat de moltes decisions i moltes eleccions que ens porten a ser qui som, no? Què fas en un determinat context que t'està portant al límit, no? Que t'està fent actuar, que t'està fent decidir què ets capaç de fer, a què estàs disposat a renunciar, fins on estàs a punt disposat a arribar per aconseguir allò que vols, no? Per la presentació de la novel·la, l'autora ha produït un book trailer gravat al cementiri de Cardedeu. Però lluny d'explicar-nos la trama del llibre, les imatges i la simbologia d'aquest escenari només ens donaran algunes pistes sobre el rerefons de la història. Tracta una mica sobre la vida, no? I el capítol final és aquest dir, vale, la vida té un inici, el llibre té un inici, té un recorregut i té un final. Però és que, vale, la vida té un final, però és que la vida continua, la teva vida acaba, però la vida continua, no? Llavors el capítol final passa en un cementiri i és aquest, vale, tu no hi ets, però la vida sí. La inspectora Rovira és la peculiar protagonista que haurà de resoldre el cas a Villalobo, però la investigació quedarà sotmesa al ball d'un conjunt de personatges que no ho posaran fàcil. I és que, com la mateixa autora diu, en aquesta novel·la res és el que sembla.